la feina de pagès, van venir a buscar feina i a treballar aquí. Després, un barri, com tots sabeu, que va venir i va rebre la immigració dels anys 60, 50 i 60, gent del país, gent d'Andalusia, gent d'Espanya, que van venir també a treballar amb nosaltres i es van adaptar, i avui dia són biguetanes i biguetans. I últimament, aquests últims 2 anys, ha acollit una gran part, la major part de la tercera immigració que ha vingut d'arreu del món. D'arreu del món. Per tant, és un barri d'entrada, ho deia molt ben Jordi Figuerola, barri d'entrada a la ciutat on s'hi pot llegir la història contemporània de la ciutat. Doncs una vegada més actua com a entrada a la ciutat i rep la immigració actual, la gent que venen a treballar i conviure amb nosaltres. I aquest fet, junt amb la crisi que tenim en aquest moment econòmica, aquest fet ha creat crisis, va crear crisis social i crisi econòmica. Va crear una crisi social, va crear un desconeixement del que estava passant, una certa alerta i por a el que venia i que estava passant. S'estava transformant la societat del barri del Remei, la societat de la nostra ciutat de Vic en general. També hem d'admetre que aquest barri havia tingut una falta d'atenció en els primers anys de les democràcies municipals. L'Ajuntament de Vic, quan entra en democràcia, com tota la ciutat, es dedica a transformar i a treballar fortament per canviar i per posar al dia la ciutat de Vic com a capital d'Osona, com a una de les capitals de Catalunya. I va transformar des del sentia desatès, sentia abandonat. Per tant, feia falta entrar i actuar, perquè aquesta crisi és una crisi més social, més de sentiment, més de por, més de no estar a gust. I per això l'Ajuntament s'ha dedicat plenament aquests anys, com tots sabeu, al Remei. Hi havia gent de Vic que menyspreaven el Remei. Us ho dic molt durament. Encara hi ha gent que diu el Remei és un barri de segona. Però des d'avui això s'ha acabat per sempre. Nosaltres sabem que és un barri de primera, un barri fantàstic i avui dia bonic, i molt més ben preparat, com ha dit molt ben Rafús, amb les noves tecnologies, les noves instal·lacions, per ser un dels barris més importants. També dèiem sempre que això era el centre de la ciutat, era el segon centre de la ciutat. Tenim el centre de la plaça com bé humana, però tenim un segon centre. Tenim que fer créixer el centre, expandir el centre de la ciutat per ser una ciutat més gran i més important, amb més presència. El segon centre, el Remei, passar el riu, totes aquestes simbologies avui es produeixen. I donar comerç, i també atendre la gent com fa tota la ciutat. I aquesta era la segona voluntat que dèiem des del principi, volem que el Remei també sigui el centre de la ciutat i esdevingui una part important de la ciutat. Sempre he dit que Vic sense Remei no és Vic. Vic no pot prescindir de cap dels seus barris, ni dels antics, ni dels nous, ni dels més recents, ni dels que vindran. Vic forma part de tota una sèrie de barris, formen part de la ciutat. I el Remei, lògicament, és un dels principals. Per tant, aquest sentiment el teníem que superar. Ja sé que n'hi ha molta gent que no l'han perduda i que han aguantat i que diuen i han dit que aquest barri és fantàstic, però ara encara més que mai tots vosaltres i tots nosaltres hem de dir que aquest és un dels millors barris que tenim a la nostra ciutat per ensenyar. Ho ha dit el Toni, el president de la UCRE, és un barri de comerç. Ara s'hi podrà passejar a gust, s'hi podrà aparcar a gust, tenim un pàrquing, un gran equipament que permet que realment la gent vinguin aquí, s'instal·lin, puguin deixar el seu cotxe i treballar-hi o passejar-s'hi. Per tant, barri comercial, barri de serveis, importantíssim aquest efecte. Un barri on els veïns hi podran participar i activar. Tenim, Santi, una gran associació de veïns, el president en Santi ens ho explicava també, l'associació de veïns que se sent orgullosa d'estar aquí des del primer dia, que ha defensat aquestes obres a la costat del Remei i que ara està en disposició a tirar endavant el Remei amb les seves activitats, les accions que ells vulguin. Dient que això pot canviar. És clar que pot canviar, però no marxant la gent, sinó la gent que venen aquí s'hi han vingut a instal·lar i s'hi quedaran. I s'hi quedaran i els hem de fer biguetans. Amb ells els hi exigeixo i els hi dic que han de ser biguetanes i biguetans, han d'acceptar els nostres costums, les han d'agafar per ells i han de conviure igual que nosaltres, han de viure com nosaltres. I vosaltres els heu d'ajudar a fer-ho. I nosaltres, l'Ajuntament, ens hi hem d'implicar al màxim possible. No tenim altra solució, biguetanes i biguetans. Aquest és el nostre repte, tal com vam fer als anys 50 i 60. Nous reptes. Però avui els hem d'assumir.
perquè nosaltres això ho necessitem per tenir convivència, perquè els nostres fills visquin bé i siguin feliços a la nostra ciutat. I aquest és el repte que aquí s'inicia. En Remei sou un dels principals actors, però això és tota la ciutat que ho ha de fer. La nostra ciutat ha de ser una ciutat justa. Si no és justa, no ho serà mai ni per nosaltres. Qualsevol dia es pot tornar a compte amb nosaltres també. I per ser justa hem de treballar tots conjuntament per tots. Pare Lluís s'ha marxat, però ell n'és un exemple d'obrir la casa pròpia a qui vingui per acollir-lo i per fer-lo nostre. Per fer-lo nostre també i explicar-li on ve i què ha de venir a fer, però fer-lo nostre. Això és molt important que ho tinguem en compte. Que treballem a darrere vostre, després de vosaltres, amb les vostres iniciatives. Moltes gràcies per estar aquí, felicitats per aquestes grans obres i fins molt aviat. Bon vespre.